sensació és bona. Avui acabem un circuit amb 11 seus, 11 ciutats per tot Catalunya. Estem molt contents, ha sigut un èxit perquè bueno, hem tingut un promig de 100 equips per seu i això doncs, vol dir que el 3x3 està cada cop més fort aquí a Catalunya. Contents per la final d'aquesta activitat que hem portat durant tota aquesta temporada. Pensem que és la dotzena edició, la dotzena trobada, millor dit, aquest any. I si fem un resum, hauran participat uns 4.500 jugadors i jugadores. Això és aproximadament 1.100 equips. Això cada cop s'està consolidant més. Entenem que estem en un moment d'augment de participants i d'augment a nivell organitzatiu. Aquest any ha estat, com deia, 11 seus més aquesta 12 les que han acollit aquest circuit i estem treballant en un futur per ampliar-ho si pot ser perquè realment les demandes són més que l'oferta que en aquests moments podem donar. Tenint en compte que aquesta activitat es fa sobretot en època estival i es pot fer a l'aire lliure, aquest any a més no ha plogut, que els últims anys doncs, aquí havíem tingut pluja, penso que la valoració ja dic és altament positiva, es consolida el 3x3, es consolida ja no solament a nivell de circuit sinó a nivell competitiu i per tant entenc que és un bon moment i tots n'hem de gaudir i a planificar doncs, la propera temporada. És una experiència molt divertida que dona ganes de repetir cada any perquè també és una manera de mantenir-se en forma per al que ve la temporada vinent i moltes ganes de repetir l'any que ve. Per l'equip de la Champions. Aquest 3x3 ha sigut el primer 3x3 que hem jugat els quatre companys i hem disfrutat molt, hem gaudit molt i l'any que ve tornarem a intentar guanyar.